Molt bé, senyora Miggins. Finalment ha tornat la tranquil·litat. S'ha acabat el renou, han desat les banderoles i la histèria ja no hi és. Després del caos d'unes eleccions generals, la normalitat. Hi ha hagut eleccions generals, senyor Escurça Negra? I tant, senyora Miggins. Doncs miri, no en sabia res, jo. No, esclar que no. No teniu dret a vot. Per què no? Perquè no en tenen ni les dones, ni els pagesos, ni les mones, ni els llunàtics, ni els lords. No és veritat, Lord Nelson té un vot. Té un vot per anar per l'aigua. La democràcia va bé a Manchester. 60.000 habitants i amb dret a vot, 3. Bé, jo pot ser que tingui el cervell de la mida d'una pansa. Correcte. Però no em sembla gens just, això. Esclar, no és just, però no està malament. Si en Baldric tingués dret a vot, tornaríem als temps dels druides, de les lapidacions i de la merda per sopar. Aquest vespre en sopo de merda. I a qui escullen quan fan aquestes eleccions? Sempre són els mateixos, terratinents conservadors que entren al Parlament quan arriben a ser prou grassos. Revolucionaris rabiots que es pensen que pel fet que treballen tot el dia ja tenen dret a que se'ls pagui alguna cosa. De fet, allò és a Can Pixa, els rics a dalt, la púrria a baix i jo enmig traient-los a tots tants diners com puc. Doncs val més que vigileu, senyor Escurça Negra. Això canviarà tard o d'hora. No pas mentre Pete el jove sigui primer ministre. És tan poc efectiu com una porta d'un pam per un elefant. Mentre tingui els pauets calents i li portin un gotet de llet abans d'anar al llit, no empipa ningú fins que li han de buidar l'orinalet.